un acte reivindicatiu a Mataró, us heu tancat algun dia a dormir, però avui aquí a Argentona, què li voleu dir a la consellera? Estem fent servir totes les vies possibles que tenim per poder arribar a la consellera. Ho hem fet de forma oficial, ho ha fet la direcció de l'escola, com a pares hem enviat una carta directament amb ella, hem parlat amb serveis territorials, estem negociant amb el regidor d'Ensenyament de l'Ajuntament de Mataró, ahir vam anar al ple de Mataró i avui, com que ens hem assabentat que la consellera venia aquí, doncs li volem expressar el nostre malestar i que trobem totalment injustificat el fet que ens tanquin una línia. Perquè ells al·leguen un tema de xifres que em sembla que són diferents a les vostres, no? No, les nostres no, les de l'Ajuntament. O sigui, l'Ajuntament considera que hauria de mantenir les mateixes línies o augmentar-ne alguna i el Departament està retallant. Llavors, clar, nosaltres creiem que no té cap mena de sentit. A més, es basen en un cens del barri que no és pas cert que estigui menys. A més, considerem que si han de tancar-ne alguna, doncs que tanquin concertades. D'acord, i quina és la resposta que esteu rebent, tant de part de l'Ajuntament com de part de la Generalitat? Home, l'Ajuntament fins a la reunió del dia 20 de febrer estava a favor nostre, però ahir justament vam anar al ple per demanar que ells s'impliqués més l'alcalde, que sabem d'altres experiències que hi ha hagut al Vallès, d'escoles que els havien de tancar una línia, a Pineda, em sembla, concretament, aquí al Maresme, que els havien de tancar la línia, però l'Ajuntament s'hi ha posat a favor i al final han retirat la retallada de la línia, i a nosaltres no. Però bueno, també estem a dintre emmarcats de tota d'aquesta retallada sobre educació, que el que volem és vull dir que no volem que es fagin i que creiem que l'educació dels nostres fills públic i de qualitat és bàsica en aquesta societat. I la Generalitat, dius que us heu posat en contacte, però heu tingut alguna mena de resposta o no? Bueno, ens dirigeixen sempre al cap de serveis territorials, Vicenç Garcia, i aquesta persona està tancada en banda i no vol negociar res. I aquí voleu fer alguna pregunta o entregar-li algun document? Bueno, ens agradaria entregar-li la carta, que de fet ella ja la té, vull dir, ja ho sap, però volem sobretot fer-ho públic i que ella vegi que estem aquí i que és una cosa que ha de quedar molt clara. Nosaltres ens creiem molt aquest projecte, ens creiem que l'escola pública ha de ser de qualitat, però també ha d'haver-hi diversitat de projectes i que no pot ser que se'ns carreguin el nostre projecte de la mateixa manera que s'estan carregant el de Vilamagore, el del Calderí, de Caldes de Montbui, Vilamagore és el Sant Pere de Vilamajor, que sembla que aquest tipus de projectes no els interessa i no el consideren pas. En canvi, fa un parell d'anys van augmentar un munt de línies de P3 perquè la natalitat pujava i en canvi les van augmentar a la concertada. Doncs ara no entenem com és que les han de retallar a la pública. Sí, me'n recordo l'any 2008, els naixements del 2008, perquè el tipus d'escola aquesta que vosaltres porteu, que és la Joan Coromines i aquestes, com comentaves, d'altres comarques, quin tipus de model educatiu planteja que dius que poder estaria vetat? Clar, nosaltres el que considerem és que hi ha d'haver-hi diversitat de projectes dins de la pública, no hi ha d'haver-hi només un i que cadascú pugui escollir el seu. I el nostre l'únic que juga és que tenim llibres de text, treballem amb els grups interactius, és més dialògic amb l'alumne, el nano és el centre de l'educació, els pares tenim la possibilitat d'entrar dintre de les aules i participar en l'educació, així ens fem grups, per exemple, llavors podem tenir que hi hagi un adult que tingui 5 o 6 nens, perquè ja que ens estan retallant el tema, estan augmentant les ràtios perquè estan posant més alumnes, a més, els mestres els estan matxacant, traient-los hores i havent d'haver treballat més hores, traient-los part del sou. Considerem que l'escola pública l'hem de defensar i ens hem ajuntat amb la gent de la Marea Groga, que és una mica que és un moviment que és totalment afí a nosaltres. D'acord, i teniu coneixement ara ja per acabar de la problemàtica d'aquí d'Argentona? Doncs la veritat és que jo personalment no, i em fa molta il·lusió trobar-me i ara suposo que hi haurà una relació i un trobament i ens parlarem i ens coneixerem una mica més. Molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes de res.